Hola, Maria. Aquest és el meu vídeo d'agraïment personalitzat dedicat especialment a tu. Maria Cucurella, àlies Momosan Drey, que és una gran lletrista, gran poeta i que ha volgut participar en aquest llibre, en la reedició de Morbo, i s'ha afegit a la llista meravellosa de mecenes. M'agradarà molt fer-te arribar el teu exemplar ben aviat, perquè suposo que encara rondaràs per Cadaqués. I res, ganes de veure't i ganes de parlar amb tu. I mentrestant et vull dedicar un poema que tu entendràs, és molt especial perquè en realitat és una lletra d'una cançó. És una lletra d'una cançó que vaig fer per un grup que es diuen Senyors Tranquil i que ells van cantant pel món. El poema era una miqueta més extens i te'l llegiré tot per tu. Diu així, es titula 25 cèntims de vi i diu: perquè sóc somiatruites, caçadora de mitjanits, una man que vagareja qui et conversava cada matí. Malgrat la memòria coixa penso en tu de bat a bat, les manies que teníem 2 gin tònics, un terrat. Desensonyada a càmera lenta, vés a saber tu per qui. Algú en diu que vol ploure, jo que tornis a odiar amb mi. Gossades de primavera i entrenadors de perills, les mestresses rialleres que passegen per aquí. Cargol o serpentina et nedo d'espatlles espiral i omplert de neu un tàper l'he desat ben rotulat. Diu que és de quan hi eres. Dèries meves per sopar. Les finestres només llisquen sense tu fins a la meitat. Una rave d'ostres salades del mercat la remor. Les paraules que s'encallen, animals que toco al sol. Tanmateix vaig fer la foto, no n'hi havia cap com tu. Quan la llum es torna rara, ja aquí dormo al meu iglú. Ei, domador escapista, tan color de gos com fuig. Heus aquí la sorpresa. Els gossos hi són, però no tu. La teva mirada humida no t'havia de deixar anar. Gent amb taps a les orelles i jo que engronxo pel cap baix. Torno a repassar la llista, fotosíntesi un vermut. El gos d'una orella mira, on vas fugir, garbuix. Coloms bruts i pipes crues, jeroglífics al matalàs. Fent farina de partícules, sofre m'he de desvetllar. Sense tu la tarda pesa, a la banyera hi tinc un peix, sabons que arrissen idees i un plec de multes lluents. Tot això era previsible com els teus pentinats, com aquell dia que deies, l'asfalt no m'esprinta mai. Gemino raons vídues, joc de buis intermitent, el cat gira i gira i gira, tu a granel i jo a ultramar. Converses que contaminen, què et vaig fer malament? El vent sacseja els vidres, no vull saludar la gent. Ja sé les rajoles fredes i aleshores sento gats que et miolen com feres i en desvetllo per traspàs. I monòlegs que s'inflamen, polígon balder de parcs. Faig repòs, planxo bales de llençols per arrugar. I perquè el fred no em distregui, 25 cèntims de vi, ascensors i cafeteres i ajornaments per patir. Freds i mars per taula, excuses llargues com tu, amics de pedregada que saluden l'autobús. I ara que el vent remuga, remoc tots els embalums, ben torratxes que m'esbullen i a cada revolt hi ets tu. Guapíssima, molts petons i a veure si ens veiem aviat.